La Reserva Marina del Nord de Menorca és una de les primeres que es varen declarar a Balears l'any 1999. De moment, és l'única que existeix a l'illa i està situada a la costa de Tramuntana. Comprèn més de 5.000 hectàrees marines, des de Fornells fins al Cap Gros. És una zona molt rica i diversa, tant pel que fa als seus paisatges litorals com als submarins. Inclou zones tan atractives com el Cap de Cavalleria, la badia de Fornells o Senitja. Hi ha punts on la Posidònia arriba a tocar la superfície de l'aigua i a les zones de penya-segats, ben a prop de la costa, els fons superen els 30 metres. Més enllà dels seus valors i atractius, aquesta reserva marina és un bon exemple de compatibilització entre la conservació de la biodiversitat i el manteniment d'activitats econòmiques, especialment la pesca i el busseig. Per conèixer el punt de vista de diversos col·lectius implicats en la conservació d'aquesta àrea, han parlat, en primer lloc, en David López Luna. És vigilant de la reserva marina i ens ha explicat les principals característiques de la zona i de la feina dels vigilants. La reserva marina de Menorca consta de dues zones, bàsicament una que seria una zona integral on no se permet cap tipus de pesca ni d'extracció de flora i fauna, i una altra on està permesa, el que passa que amb unes limitacions que venen establertes amb un reglament i amb unes normatives. En principi, la feina nostra consisteix en, diàriament, intentar, de qualque manera, veure i xerrar amb la gent que està fent qualque activitat dins la reserva. De qualque manera, que facin complir les normatives de pesca que hi ha establertes a nivell de comunitat autònoma i a nivell estatal. Una de les activitats que es regulen a les reserves marines és la pesca. L'activitat dels aficionats i dels professionals és permesa, però sotmesa a certes limitacions d'ormejos, èpoques de veda i prohibició a la zona de màxima protecció. També es prohibeix la pesca submarina, l'arrossegament i el palangre de fons i de superfície. Aquestes restriccions i l'increment de la vigilància han fet possible, amb el pas dels anys, la recuperació dels recursos pesquers. Els pescadors d'arts menors es mostren especialment satisfets. L'opinió d'Aleix Riera, patró del Baldritge, és significativa del punt de vista del sector. Jo crec que els pescadors estan contents. Sempre hi haurà algú que no hi estarà, però bueno, en principi tots estan contents. I els avantatges és que la mar d'aquesta manera hi ha menys captures i va més vigilat. I desavantatges, bueno, no pots calar totes les xerxes que vols, ni tots els palangres, tot està regulat, però bueno, en principi, quan t'acostumes ja saps que dins pots calar un mínim i si vols calar més surts fora de la reserva, però en principi de la manera que està no ho trobam malament. Una de les tasques dels vigilants de la reserva és fer un seguiment de l'activitat pesquera. Han detectat, des de fa uns anys, un increment de les captures. Per altra banda, també el sector professional estan obligats a omplir uns quadernillos diaris quan fan feina dins la reserva, on han d'especificar el pes i les espècies que capturen. I quan nosaltres fem el seguiment científic de les captures que realitzen dins la reserva, hem notat que hi ha un augment. Actualment es comencen a veure més peix, sobretot es nota molt segons quin tipus de peix. Sirviola, sarg, escorball, sobretot, i cigala. Són les espècies que més s'han notat dins la reserva. Una altra activitat regulada a la reserva és el busseig. Per a la seva pràctica es requereix una autorització de la Direcció General de Pesca. Els aficionats i les empreses del sector s'han vist també beneficiats per la protecció d'aquests fons. De fet, una de les coses més significatives que han trobat dins la reserva és que els darrers anys aquests
el nombre de gent que ve a fer immersions ha pujat exponencialment. I quan parlam amb ells i els comentàvem abans com els ha anat la immersió, si han disfrutat, si s'ho han passat bé, tothom ens contesta que sí, que ha estat fantàstic, que han vist un munt de vida i un munt de biodiversitat, un munt de fauna que per trobar el mateix s'han d'anar a altres puestos que és molt mal de fer trobar-ho. Home, jo crec que les reserves avui en dia està seguint el més interessant que puguen tenir, perquè és l'única manera que hi hagi un pot de vida a les costes. Hi ha tanta sobrepesca, tant d'artesanal com de fusell, que si no fem zones acotades arribarà un moment que serà molt difícil veure les espècies que hi havia antigament. Ara nosaltres a la reserva de Fornells, que ja fa 10 anys que està en marxa, estem veient coses que ja fa molt d'anys que no es veuen aquí. Tipus de peixos que ja no abundaven, i la veritat és que haurien de mirar si se'n podien fer encara més. La reserva marina resulta molt atractiva per als bussejadors locals i també ha originat un important increment en el turisme de busseig. A la gent que ve de fora també li feim veure que allò és una reserva i li feim valorar i li feim veure que el que està veient allà no és habitual. També està molt bé que no posin tant de peros com altres reserves, que per exemple te limiten la titulació, perquè aquí també l'avantatge és que bussejant a poca profunditat, relativament poca profunditat, ja ho trobes tot. No fa falta fer unes immersions difícils. La riquesa de vida en aquestes aigües és un símptoma clar dels efectes positius de la protecció, a més d'un atractiu per als submarinistes. La gent normalment se'n va molt satisfeta, perquè aquí s'ajunta tot. A part de que hi ha molta vida, també la qualitat de l'aigua aquí a Menorca tenim una visibilitat impressionant. Sobretot també la gent que ve a fer fotografia ho valora moltíssim, perquè pot fotografiar espècies que són realment males de veure i que també són més confiades. Que a altres puestos potser els veus però no els pots fotografiar i aquí se deixen fotografiar amb molta naturalitat. I a més és un tipus de turisme que ens convé a tots, és un turisme d'un nivell mig alt, que a part de gastar doblers en el que és immersió, és un turisme que agafa un bon hotel, un bon apartament, van als seus bons restaurants, quan surt gasten els comerços, vull dir, és un tipus de turisme molt interessant, molt més que de tot incluït o de camp, platja i res més. No és difícil per als bussejadors trobar-se amb exemplars d'amfors d'una mida considerable, pràcticament impossibles de trobar fora de les àrees protegides. Els grups d'espets són espectaculars. També els escorballs tenen una mida poc habituals a altres zones. Malgrat les opinions favorables, la protecció de la mar no s'exenta de conflictes, especialment al començament. Els principals conflictes que van trobar els primers anys era que la gent pescava on no podia pescar. Després també que empraven més arts de la conta i també que agafaven espècies o individus d'espècies molt concretes que no tenien la talla reglamentària. Una de les coses també molt importants que ja de qualque manera han aconseguit eliminar ja amb un percentatge molt elevat ha estat, com he dit abans, la pesca submarina, que està prohibida des dels seus inicis. Després de més de 10 anys de protecció, les reticències inicials gairebé han desaparegut i la protecció de la mar és valorada majoritàriament de forma positiva. Els seus efectes són també clarament positius per als ecosistemes i la biodiversitat d'aquests magnífics fons. Recorda, la Reserva Marina del Nord de Menorca comprèn més de 5.000 hectàrees marines al litoral de Tramuntana. A la reserva és permesa la pesca de professionals i aficionats amb certes limitacions. La Direcció General de Pesca atorga els permisos de busseig.